I per crear un espai col·laboratiu entre tots els agents implicats del municipi amb el consens de totes les forces polítiques representades, el jurat atorga el Premi Alfons Ortuño 2014 en l'àmbit de polítiques sectorials i serveis finalistes a l'Ajuntament de Molins de Rei pel projecte Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. Recull el premi. Recull el premi l'il·lustríssim senyor Joan Ramon Casals i Mata, alcalde de Molins de Rei, que ens adreçarà unes paraules. Bueno, primer de tot, molt agraït a la vicepresidenta i als organitzadors de l'Escola d'Administració Pública i a la seva directora, als organitzadors del premi, per haver-ho fet i haver-nos donat l'oportunitat a diversos ajuntaments i a diversos membres de l'administració pública del país de poder presentar els nostres projectes, aquelles il·lusions, aquelles innovacions, aquelles ganes també d'emprenedoria que tenim per intentar millorar el que és la nostra societat. I la veritat és que per nosaltres ha sigut una sorpresa el guanyar el premi, per tant s'agraeix molt i per tant agrair especialment al jurat que esteu allà, el que ens hagueu donat aquest premi, que us podem dir, després demanaré a tota la gent de Molins de Rei que avui està aquí, que ens acompanyen, que pugen aquí amb mi, doncs, bueno, per transmetre-ho ràpidament aquest agraïment. Dir molt ràpidament, el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica de Molins de Rei, com molt bé ha explicat la persona que ha donat el premi, es crea amb el ple consens polític de totes les forces polítiques de Molins de Rei a l'inici del mandat. És un conglomerat de diverses idees que totes les forces polítiques teníem amb la línia d'intentar treballar conjuntament tots els ens socials del nostre municipi de forma transversal i conjunta amb totes les forces polítiques, mirant de ser capaços, primer, de fer un diagnòstic de quines eren les principals problemàtiques de la gent de Molins de Rei, de les entitats i també de les empreses i de l'àmbit comercial de la nostra vila, i a partir d'aquí marcar una sèrie d'objectius que cadascuna de les entitats membres del Consell es marcava a si mateixa d'intentar aconseguir, entre els quals també hi havia el propi Ajuntament, però no era necessàriament el més important. A partir d'aquí, realment, doncs, tot va anar, jo crec que ha anat funcionant fins i tot millor del que tots nosaltres mateixos ens esperàvem. El que vam fer és que tothom que hi participa, que va des d'entitats, que aquí avui estan representades, després us faré pujar, no patiu, d'associacions de veïns, però els sindicats, les empreses, els comerciants, tot el tercer sector, plataformes que hi havia en el seu moment per la crisi, la plataforma, diguéssim, d'afectats per la hipoteca, bueno, tota la sèrie d'entitats que treballen, especialment amb la gent que ho està passant més malament per la crisi econòmica, doncs tots treballant de la mà i conjuntament per mirar de fer allò que estigués a les nostres mans. Què va comportar? Moltíssims objectius, moltíssimes propostes, i el mèrit en tot cas que pot haver tingut l'Ajuntament en tot això, a part de posar el marc, és sobretot mirar que realment aquestes propostes estiguessin dins dels pressupostos municipals. Amb això hem sigut capaços de fer coses absolutament innovadores, com a mínim des de l'àmbit local, que és per exemple donar subvencions a la creació d'empreses a la nostra vila, que ha ajudat a crear 21 empreses, per exemple, en l'últim any. Pues això és un dels objectius importants. Vam ser capaços de generar feina transversal i en xarxa, de manera que la xarxa de pisos socials, perquè malauradament és necessari a la nostra societat d'avui en dia, pues està dimensionada realment a les necessitats de Molins de Rei, i podem dir que no hi ha famílies ni persones a Molins de Rei que es quedin en el carrer, doncs perquè treballem tots en xarxa. L'altra gran clau, jo crec que ha estat també el treball en xarxa de totes les entitats, i amb menys esforços i amb menys recursos són capaços de fer més coses, i com que ara el que hem decidit és posar-ne més, doncs encara en fem molt més, i això jo crec que és una de les claus segurament del Consell de Seguiment de la Crisi, és el treball en xarxa i que els recursos que posem es multipliquen com a mínim per 3. I per últim, que jo crec que també segurament deu haver merescut poder, no ho sé, el part del premi del jurat o el reconeixement per part del jurat, són tres coses més. La primera, el fet de que nosaltres mateixos ens autovaluem i no tenim cap mena de problema en suspendre'ns. És a dir, si, a més, això ho fem transparent, de forma a través de la web de l'Ajuntament, i apareix a vegades doncs, en vermell perquè no complim els objectius, i no passa res. Ens esperona més a mirar de superar-ho a la propera avaluació.
La segona, i molt important, segurament la més important des del meu punt de vista, és el fet de que hem intentat, podrien dir després elles, no sé si els donem l'oportunitat, en tot cas hem intentat que siguin les pròpies entitats de Molins de Rei que se sentin clarament participatives amb les prioritats de l'Ajuntament, però sobretot dels pressupostos municipals. I ells se senten partícips, participen d'una forma en un procés que tenim establert, que funciona molt bé, que encapçala l'oficina tècnica, a generar realment què és allò que ha de ser prioritari en el pressupost de l'Ajuntament de Molins de Rei per ajudar en la mesura que puguem no sortir de la crisi o a propostes que es proposen des del propi Consell. Aquesta participació activa i que se sentin seu l'administració local, les entitats del poble, jo crec que per mi és un dels grans secrets d'aquest Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica. I per últim, realment la gent que ho fa possible, totes les entitats que he dit, totes les forces polítiques, però sobretot tenim uns treballadors públics, uns treballadors de l'Ajuntament Municipal, aquí n'hi ha dos especialment, que són l'Olga Pané i el Ramon Mora, que és el responsable del projecte, que realment s'ho creuen, s'ho han cregut, han treballat moltíssim, els que han fet treballar tots els departaments de l'Ajuntament de Molins de Rei, colze a colze amb totes les entitats que participen del Consell, i són els que han fet possible que traiem tantes iniciatives tan bones i que les duguem a terme. Per tant, la motivació dels treballadors públics en aconseguir aquests objectius del Consell de Seguiment de la Crisi de Molins de Rei, per tant, de totes les entitats de Molins de Rei, jo crec que ha sigut el punt de qualitat que li han sabut donar els treballadors de l'Ajuntament de Molins de Rei, per tant, en nom d'ells també els agraeixo, per tant, demanaria, en tot cas, ara per ensenyar la foto final, doncs, tant el primer tinent d'alcalde, que va començar el projecte com a alcalde en el seu moment, com a les associacions de veïns que esteu aquí, representants d'entitats, i també a la Olga i al Ramon i a la Yolanda, que esteu aquí, si em podeu acompanyar, us agrairia. Foto. L'aplaudiment.